Avui he vingut aquí a Prades a fer la marató de les curses de trail de les muntanyes de la Costa Daurada. Ha estat molt bé, hem arrencat un grupet de 5 bastant ràpid des de l'Arbolí i després a partir d'allí la pujada ja hem començat a distanciar, jo m'he posat davant, he anat guanyant distància a poc i a partir de cap a fons ja ha començat a costar més i ha sigut quan teòricament m'han anat retallant, tot i que jo no me n'he enterat fins a l'últim avituallament quan he vist que tenia molt a prop el segon classificat. I he tingut alguna rampa pujant a l'últim tramet i la baixada he pogut recuperar una mica de distància i molt bé, al final entra en primer. Doncs començàvem una mica així com espantats pel tema del temps i això, a veure si plourà, a veure si no, perquè llavors el terreny està molt relliscós i això es va patir una mica. Però de temperatura i així hem anat molt bé, de sortida molt agradable, a la que et poses ja a córrer, ja agafes temperatura ja molt bé, el terreny molt bé, plisquejat 2 vegades, allò una mica d'alerta per les roques i això, que sí que relliscaven una mica, però el terreny molt agradable, molt corredor, molt bonic, uns bosquets molt bonics, ens ha agradat molt i no res, hem disfrutat moltíssim. Tots els temps que havia calculat han sigut exactes de cap a fons, després l'últim avituallament m'he retrasat un parell de minuts, però finalment volia fer 4:30, he fet 4:26. Molt bé, ha sigut clavat, molt bé. He corregut molt xulo també. L'últim tram no l'havia fet i és el més dur de tots. És la sorpresa final, la rampa última, però molt bonica igualment. L'any passat vaig fer la llarga i, bueno, de maratons, doncs, potser és la distància que em sento més còmoda i m'agrada. I de dura, doncs, no he pensat excessivament. Ara venia de fer unes altres curses així amb bastant més de desnivell. La setmana passada 3.500 de desnivell i aquesta era la meitat i vaig pensar, bueno, va, doncs la farem. I quasi tota l'he pogut córrer i, bueno, està més empinats, no? Però molt corredora i sí, he trobat ràpida i bueno, m'ha sorprès una mica de tot el ràpid que ha anat, sí. El Tossal de la Ventassana, molt a prop del Tossal, baixes cap a baix, fas una baixada no sé on i puges cap al Tossal realment. I fas una baixada i una pujada molt vertical i bastant dura. Per ser ja portes acumulat 37 quilòmetres i es nota bastant. I el que és la part boscosa, tot el que és terreny que està tapat amb vegetació alta i el terreny és molt sud, és molt agradable de córrer, és el que m'agrada més, no? Quan comença a ser més pedregós i més tècnic, doncs sempre pateixes més, perquè el risc és més gran, una relliscada, una sopegada, i quan veig que són curses així amb terreny humit i molt sud i així, disfruto molt bonic.